L'actual regidora d'Iniciativa, Carme Ferrarons, encapçalarà la llista de la Garriga en Comú a les eleccions municipals. Aquest diumenge s'ha presentat el conjunt dels 17 noms al costat del centre de visitants. Una llista en què Rafa Pérez i Marina Bruguera, provenents de Podem, seran els números 2 i 3. La llista va ser aprovada el 20 de gener per un 67% de l'Assemblea Local. Continuar treballant per fer polítiques socials, la tarifació social i totes aquestes qüestions, de poder que la gent que ho passa més malament pugui accedir a serveis municipals. Continuem amb fer una Garriga sostenible a nivell d'accessibilitat, de fer voreres més amples. I després la qüestió de participació, i tenim coses noves com, per exemple, el tema de inclús impulsar una regidoria feminista. D'altra banda, Ferrarons ha tret importància a la decisió de Podem de desvincular-se de la candidatura, tal com va anunciar Ràdio Silenci, per suposadament no acceptar l'acord que feia número 2 Manu González al guanyar les primàries internes. Segons En Comú, es feien reunions des del 13 de març, però va ser Podem qui es va decidir l'acord.